La cooperativa Unió Cristiana de Sueca t'ofereix un nou servei d'assegurances. Informa't sense cap tipus de compromís i contracta la teva assegurança a preus sorprenents i amb les màximes garanties. Bona vesprada, benvingudes a Sueca Televisió. Avui és dimecres 28 d'abril i encetem aquest espai informatiu mostrant les imatges d'este matí. Corresponen a la signatura del conveni entre l'Ajuntament i l'entitat financera Caixa Popular. I demà dijous s'inaugura una nova exposició a l'Espai Moret de la sala Els Porxets. Es tracta de la mostra de pintura de l'artista Carmen Signes. La inauguració està prevista a les 6:30 de la vesprada. I els informarem també de les noves dates per a la renovació del DNI del mes de maig. Divendres que ve començaran a repartir-se els números a les 8 del matí a l'Ajuntament. I diumenge arrenca la programació cultural del mes de maig amb un espectacle de teatre per a públic familiar. Després els ho contem. Aquest mateix matí s'ha signat al despatx d'alcaldia la renovació del conveni que signaren fa un any l'Ajuntament de Sueca i l'entitat financera Caixa Popular per tal d'incentivar l'activitat emprenedora a través de microcrèdits. En l'acte de la signatura han estat presents l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, i la directora de l'oficina de Caixa Popular a Sueca, Lorena González, que han estat acompanyats per la regidora responsable de l'Agència de Desenvolupament Local, Carmen Pérez, juntament amb una de les tècniques responsables d'aquest departament municipal. En aquest primer any de vigència, el servei no ha sigut massa utilitzat, donat que ha sigut un any complicat a nivell econòmic, reconeix la regidora responsable de l'ADL, Carmen Pérez. Avui anem a firmar un conveni en la Caixa Popular. És una línia de préstec per a emprendedors en unes condicions molt favorables i anem a renovar la línia. La línia està la posarem en funcionament l'any passat, però degut a la situació del Covid i a lo millor a que falta un poc també de publicitat al respecte, doncs la gent no ha sigut molt partícip d'ella, entonces anem a renovar-la, anem a tornar a fer la publicitat pertinent i a veure si arriba més gent i que els emprendedors de Sueca tinguin un recolzament tant en este com en l'altra línia que tenim en la Caixa, també en el mateix sentit. L'objectiu principal d'aquest acord és la creació d'ocupació mitjançant el recolzament a la ciutadania emprenedora, oferint unes condicions adequades i òptimes per al seu finançament, tal com ha explicat la directora de Caixa Popular, Lorena González. Pot beneficiar-se qualsevol persona que vulgui emprendre i vulgui millorar en la seva trajectòria professional de Sueca, de la zona, de la localitat.
en Caixa Popular pues, sempre hem estat al costat un poquet per a millorar l'economia i la societat dels nostres pobles on estan les oficines i creguem que és una bona manera d'apoyar el teixit econòmic per a que tots els ciutadans puguen emprendre el seu negoci. Per la seva banda, l'alcalde de Sueca ha reiterat el recolzament del consistori per tal de fomentar la creació de l'ocupació, tant a través dels plans d'ocupació pública com a través d'empreses privades. Nosaltres, com a Ajuntament, sempre tenim que estar, i com a gestors polítics, sempre la nostra preocupació, una de les nostres preocupacions, és el generar empleo. A nivell de plans d'empleo local estem demostrant-ho des que hem entrat així, en nous plans d'empleo públic per a la gent que està aturada, i això és una altra opció de manera privada per a que aquests nous emprenedors puguen tindre les màximes facilitats per a poder posar la seva empresa en marxa. Per tant, agrair a Caixa Popular i l'altre conveni que renovem enguany, que es va fer l'any passat, però per circumstàncies de la pandèmia era un poc complicat començar qualsevol negoci, i esperem que en aquesta nova normalitat pues la gent s'anime pues, a això, a crear el seu autoempleo i a lo millor generar empleo secundari d'aquest autoempleo. Les persones interessades en rebre més informació sobre aquestes ajudes poden adreçar-se al Servei d'Assessorament Empresarial de l'Agència de Desenvolupament Local de Sueca, on després d'estudiar la proposta presentada i comprovar que es compleixen els requisits i la viabilitat, es realitzarà un informe tècnic que es presentarà a l'entitat financera, qui decidirà finalment l'aprovació del crèdit. Demà dijous s'inaugura una nova exposició a l'Espai Moret dels Porxets. Es tracta d'Empremta, una mostra de pintura de l'artista Carmen Signes amb un total de 30 obres que conformen un recorregut sorprenent amb un extraordinari bagatge de formats, tècniques, materials, colors i textures. En paraules de la comissària Sales Prats, aquesta mostra ens obsequia amb indicis de ritmes i frases compassades que permeten imaginar versos concertats i a un artista lliure, dansant durant la invenció del seu llenguatge sincronitzat amb la música. Hi ha memòria reciclada investigant procediments i reutilitzant treballs aparcats en el temps, transformant-los en nous conceptes. Sorprèn el rescat del llenç guardat en calaix i convertit en una escultura o els papers reciclats d'anteriors treballs que tornen a néixer en noves obres. L'exposició s'inaugurarà demà dijous a les 6:30 i es podrà visitar fins el 9 de maig, tots els dies de la setmana, de 6:30 a 8:30 de la vesprada. Les persones interessades en renovar el seu document d'identitat poden acudir el pròxim divendres 30 d'abril a partir de les 8 del matí al lloc de policia de portes de l'edifici principal de l'Ajuntament. Allí la policia local repartirà els números per ordre d'arribada, per tal que el proper dimecres 12 de maig es puguen adreçar a l'oficina central de la policia local ubicada a la Ronda del País Valencià per a posar les seues empremtes. L'expedició i entrega dels nous DNI es recolliran a les mateixes dependències policials el dimecres, dia 19 de maig. Es prega puntualitat i respectar els horaris assignats i les mesures sanitàries per evitar l'agrupació de persones. Parlem ara de l'oratge. La vesprada d'ahir va estar marcada per les tronades. Es van formar en punts de muntanya de l'interior i avançaren cap a la costa. Les precipitacions més intenses es van enregistrar en punts de l'interior sud de València, on va ploure amb intensitat moderada o forta i la pedra a rogles va caure intensament. Avui hem començat el dia tranquils, amb alternança de núvols i clars, però haurem d'estar atents a les tronades que es formaran de nou per l'interior i viatjaran després cap a la costa.
Les temperatures quedaran com les d'ahir o un poc més altes. Demà dijous potser veurem més el sol i les tronades quedaran restringides al nord i a l'interior i les temperatures pujaran un parell de graus. Divendres acomiadarem el mes d'abril amb núvols, pluja i ambient més fresc. El cel estarà carregat des de primera hora del dia, però serà a partir de la vesprada quan la inestabilitat comença a deixar-se sentir per l'interior. Ens creuarà una línia d'inestabilitat durant la vesprada, nit i matinada que podrà deixar ruixats generals i localment alguna tempesta. Dissabte encara podrà ploure fins a migdia, sobretot a la meitat nord del territori, deixant les primeres pluges de maig. De vesprada acabarà imposant-se el sol, que ja ens acompanyarà la resta del cap de setmana. El pròxim diumenge arrenca la programació cultural del mes de maig amb un espectacle de teatre per a públic familiar a càrrec de la companyia Xarop Teatre. El Pirata Barba ens presenta la història del senyor de Miravet i el mateix Pirata Barba que s'enfronten per trobar el mapa del tresor. Passen els seus dies perseguint-se i fent-se la vida impossible fins que s'adonen d'una sorprenent realitat que estan per descobrir. A les Illes Columbretes es revelarà aquest secret i descobriran el verdader tresor. L'obra serà, com dèiem, el diumenge 2 de maig a les 7 de la vesprada al Centre Municipal Bernat i Baldoví i està recomanada per a infants a partir de 3 anys. Les entrades costen 3 euros i es poden adquirir de manera anticipada a través de la plataforma digital Noticumi i també en la mateixa taquilla del teatre des d'una hora abans de començar la funció. Fins ací l'informatiu d'avui. Tornem demà amb més informació local. Recorden, a partir de les 2:30. Que passen molt bona vesprada. Adeu.